I parlo doncs en nom de govern, en nom de la ministra de Salut i Benestar i sobretot de la meva companya ministra d'Educació, a reconèixer que malgrat tot el que s'està fent arreu del món continuen havent-hi molts problemes. A nivell del nostre país, a diferents nivells, tant a nivell de l'administració pública com de l'empresa privada, que és els recursos humans. Els temes que s'ha escollit és què passa i el rol a nivell d'una empresa privada. Penso que queda molt per fer a tots els nivells, homes i dones conjuntament, i si parlem de l'empresa, càrrecs. Això, però si no d'empreses, empreses privades, societats parapúbliques, en llocs com a presidències de Consell d'Administració. Un debat també que ha sorgit aquests dies ho hem de fer perquè, tot i que pensem que hem avançat molt en matèria d'igualtat, malauradament no és ben bé així. Un dia com el 8 de març, en defensa dels drets de la dona, com el d'avui, i enguany ens trobem 3 institucions unint esforços, treballant plegats per un objectiu comú, que és el de desmuntar aquests estereotips, desmuntar estereotips. I només per acabar, vull agrair... Jo no sé si efectivament aquesta any desplegar la porta amb el morro posat. Com és que no has arribat a l'hora? S'ha avançat, s'han trencat algunes problemàtiques, se'n parla molt més amb l'escolta que cal, no fàcilment, perquè no és mai fàcil parlar d'algunes problemàtiques, però si volem trencar estereotips, i això és importantíssim, jo crec, i ho crec com a ministra de Salut i Benestar, i podria estar al meu lloc, i és molt important estar present en l'acte la ministra d'Educació, jo penso que és indispensable pensar que estem al segle XXI, que hi ha hagut avenços a molts nivells i que s'han de tindre compte de tot tipus en la societat, de la manera en la qual es funciona avui, els recursos que es disposen, les noves tecnologies, la comunicació, la informació, i fer-ho sobretot amb els joves.